ens amplia totes les dades. Conta-mos, company. Sí, Sílvia, molt bona vesprada. Estos dies hem conegut que l'interior de la Comunitat Valenciana, l'interior de la província de València, disposarà a partir d'ara de major quantia per regar els camps de secà de l'interior. Parlem de zones com ara Utiel, Requena o Setaigües. A partir d'ara els llauradors disposaran de 900 hectòmetres cúbics per regar els camps, una quantia que suposa el doble que l'anterior campanya, que va ser de 450 hectòmetres cúbics. En la següent informació els ampliem més dades. 900 metres cúbics més per hectàrea. Eixa és la quantitat que disposaran els llauradors de les vinyes fruitals i fruits secs com ara ametler, olivar de la comarca d'Utiel-Requena. Hi havia un problema greu en la zona d'Utiel-Requena i és que era l'única zona dins de tota la conca hidrogràfica del Xúquer que tenia una dotació per al reg de recolzament de 450 metres cúbics per hectàrea. Una quantitat que representa el doble que la de l'any passat, quan els llauradors en van disposar de 450 hectòmetres cúbics per hectàrea. La Confederació Hidrogràfica va declarar en mal estat quantitatiu la massa d'aigua subterrània de la zona d'Utiel-Requena. Este augment de disponibilitat d'aigua es deu per la baixa pluviometria entre els mesos d'octubre del 2017 a abril del 2018, més aigua que es deu al Pla d'Explotació d'Aigua Subterrània. Este augment d'aigua per al reg es deu per un acord entre totes les parts, tots els usuaris, la Confederació Hidrogràfica, i farem un pla en el qual, en funció de la pluviometria, els llauradors podrien regar més o menys. La mitjana de pluja replegada entre els mesos d'octubre del 2017 i abril del 2018 va ser de 191,4 litres per metre quadrat en la zona, inferior al que estableix el Pla d'Explotació, situat en els 230 litres per metre quadrat. Els llauradors enguany podran arribar als 900, el doble. Una disponibilitat d'aigua a la que podran accedir els regants per En funció de la superfície que tenen i les parcel·les catastrals que reguen, el procediment pot ser més abreviat o pot ser més allargat. Ara per ara sembla garantida la disponibilitat d'aigua en tot l'interior de la província de València per a tot l'estiu.